panets de Viena amb uns convidats ben especials, un grup de forners catalans. 800 grams de farina blanca i 200 grams de farina integral d'espelta. Què més? Tenim l'aigua, uns 700 d'aigua, tenim oli d'oliva, verge extra, una miqueta de sucre, un punt de llevat, amb això fermentarem el pa, tot i que també us donaré una miqueta de la meva massa mare. I per últim, una micona de sal, uns 16 grams de sal. Abans d'afegir l'aigua a la farina, feu la clàssica forma de volcà ben grandet. Ara és el moment d'afegir l'aigua. Com us he dit, en teniu més per si a algú li faltés, per tant, jo afegiria aproximadament la meitat de l'aigua de la gerra. A poc, amb el dit, al centre, comenceu a agafar la farina al voltant. Sí. Ja teniu la primera fase de l'amassat feta, del pastat. Per tant, anem a fer el que en diem autòlisis. Ho hem repetit a tots els programes, que vol dir un repòs de l'aigua i la farina. Ja podeu deixar aquestes masses, no les maregem més, i les deixem durant 5 minutets quietes, mentre us aneu netejant les mans, si voleu. Ja podem afegir la resta d'ingredients. El que farem primer, si us sembla, és l'oli. Aquest oli que tenim, n'heu d'afegir la meitat cadascú. Afegiu una miqueta l'oli, i llavors, damunt d'aquest oli, afegirem la resta d'ingredients, sense dona igual l'ordre, el sucre, la sal i el llevat. I amb l'oli els mullarem una miqueta. Aprofitem mentre esteu pastant i us començaré a repartir la massa mare. Amb aquest repòs d'un parell de minuts, mireu quin canvi i dos plecs. Mira. Veieu que de cop és una massa que ja no es trenca com abans. Ara arriba la primera fermentació. És la fermentació més important de qualsevol massa i habitualment són 24 hores. Aquesta massa la deixaríem en nevera. Quines formes podem fer? El que podeu fer és agafeu un dels talls que us he ensenyat, posareu el dit polze, el tapareu i començareu a fer, veieu, amb la part lateral de la mà, unes entrades, així, fins que us quedi, mireu, i al final tapo un panet amb aquesta forma. Una trena també podíem fer. La planem bé, fem una forma de barra, tenim una altra, una trena, aquí, si no, una forma rodona, val? Una punta sense tancar, perquè em quedi la forma el més perfecta possible, i quan faig així, poso la massa a dintre, tanco i ja tinc aquesta rosca. Així que va, 3 exemples del que podeu fer. Ara us deixo a vosaltres sols, que flueixi l'imaginació, va. Ara toca la segona i última. Moment de coure-ho. Ho posarem al forn 220 graus. És una cocció curteta, d'uns 15 minuts aproximadament. Però molt important que quan ho entrem, tirarem vapor. És vital una miqueta d'aigua al principi de la cocció. Va cap a dintre, això. Mireu. Què, us ho pensàveu o no, això? Ei, de veritat, tenen molt bona pinta, eh? La xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.